La Generalitat farà efectiu a la fi del mes de desembre el pagament de 61.638 factures de proveïdors de l'administració autonòmica i del sector públic per un import que ascendeix a més de 570 milions d'euros, després d'aconseguir gestionar íntegrament l'extra fla de desembre. Es tracta de la totalitat de l'import que el Govern, a través de la Comissió Delegada del Govern per Assumptes Econòmics, va aprovar el passat 21 de novembre per atendre les desviacions de l'objectiu de dèficit de 2019 de les comunitats autònomes. Així, per mitjà d'aquest extra del Fons de Liquiditat Autonòmica que el Consell ha aconseguit apurar desplegant una intensa activitat de gestió administrativa en les últimes setmanes, s'abonaran més de 61.600 factures pendents. Podem anunciar amb satisfacció que amb l'extrafla, amb el fla extraordinari per raons de l'infrafinançament del mes de desembre, que ha pujat a 570 milions, hem pogut pagar 62.000 factures. Això, i d'aquestes 62.000 factures, el 92% ha estat en la despesa social, bàsicament sanitària, però també de les altres àrees socials. I això ha permès, gràcies a aquest esforç, però també a la tesoreria ordinària, que en aquest moment el PMP, el període mitjà de pagament a proveïdors, estigui en 29 dies, que si ho comparem amb els últims mesos del govern anterior, en març del 2015, que estava en 99 dies, se pot apreciar quina gestió més eficaç, sempre millorable, però sempre molt més eficaç de la que se feia anys abans. Atesa la distribució per departament, Sanitat concentra el major volum, tant pagaments amb un 85,6% com de factures amb un 94,5% del total de les factures abonades, incloent a l'Hospital General Universitari de València. A continuació se situa Igualtat i Polítiques Inclusives, els pagaments de les quals ascendeixen a 18,5 milions i Educació, Cultura i Esport amb una quantitat similar, 18,3 milions abonats. El Departament d'Obres Públiques, per part seva, ha realitzat pagaments per un import de 25,6 milions, la major part dels quals corresponen a factures de FGV, Hisenda per 9,1 milions, Agricultura per 6,7 milions i Justícia per 2,3 milions, entre altres.